Fundació Grup 7 és un grup de dones que es van crear a Barcelona, empresàries i directives liderades per l'Adela Sobirana. Elles van comprendre que era necessària una empenta de la societat civil per establir ponts entre institucions, especialment públiques, i així crear propostes d'acció que milloressin la nostra societat. En aquests moments, ha anat evolucionant, en aquests moments som 30 les dones que formem part de la Fundació, continuem amb la mateixa filosofia. Els nostres objectius són crear espais de reflexió, en aquest cas estem amb veus, en fem 2 a l'any, i les jornades, que en fem 1 a l'any, sobre temes diversos d'interès social i econòmic, on persones expertes puguin compartir les nostres idees i inquietuds. La nostra intenció és que aquests espais de debat generin propostes d'acció que puguin orientar les persones i institucions responsables de garantir una societat més justa i equitativa. I com no podia ser d'una altra manera, la nostra fundació té visió de dones i actua com a lobby per assegurar que les veus femenines siguin escoltades i tingudes en compte en el desenvolupament social i cultural. No sé si estic tapant a la Conxita. On està la Sílvia? Això m'ho has de dir, I en concret, el col·loqui d'avui és de veus de dones i cinema, i tenim l'honor de tenir amb aquestes 6 convidades que han accedit des del primer moment a participar en el col·loqui, tot i que coincideix amb un dels seus festivals, el Festival de Màlaga. Hi ha algunes que han hagut de fer la combinació i creuar agendes per poder arribar a tot. No cal que les presenti perquè ara les presentarà la Conxita, i a més perquè són persones prou conegudes, la Judit Colell, la Zoe Bonafonte, la Montse Triola, la Clara Segura, la Maria Cabí i la Conxita. Les he dit en desordre, però ara les diré en ordre: la Zoe, la Montse, la Maria, la Clara, la Judit i la Conxita. I abans de passar la veu a la Conxita, que serà la nostra moderadora, que és periodista i crítica de cinema, ha fet la seva carrera principalment a Ràdio Nacional d'Espanya, és directora del Festival Internacional de Cinema de Barcelona Sant Jordi, Barcelona Film Fest, i Premi de Periodisme Cultural el 2024. Moltes felicitats a la Conxita, aprofitem per felicitar. I ja de seguida dono pas a la Conxita perquè presenti, comencem el col·loqui, però abans volia fer agraïments a totes les ponents per suposat, com ja he fet, també al Juno House, tenim per aquí a les fundadores, per la seva generositat al cedir-nos el seu espai i sumar amb nosaltres per donar veus a dones amb talent. També els alumni d'ESCAC, que tenim avui aquí un bon elenco de voluntaris que han fet possible que el so i el vídeo funcioni en aquest col·loqui. La Carlota Dura, el Carlos Pujades, la Sílvia Acer, l'Òscar i no sé si em deixo ningú, ja està, perfecte. I també a tots vosaltres pel vostre interès. I ara ja de seguida passo la paraula a la Conxita, que fa les presentacions de les ponents. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. D'entrada volia felicitar-vos per la iniciativa i per donar veu a 5 dones que cadascuna en el seu àmbit demostren el que valen, i crec que aquesta tarda promet i serà molt interessant escoltar-les. Per mi és un plaer moderar-les i aprendre d'elles, que és del que es tracta al final. Comencem. Hem pensat que per començar estaria bé fer una pregunta a cadascuna i així els hi posem ja en safata que puguin fer la seva ponència, que dèiem de sortida, per centrar i situar una mica el tema. Aquí volem parlar de dones i cinema. I ningú millor que la Judit Colell. T'ha tocat la primera, Judit. La Judit Colell, jo li tinc moltíssima admiració, perquè ho he d'amagar, i crec que som amigues, no, Judit? Molt sí. amigues, bones amigues. Tenim una amistat sòlida,
perquè la Judit és la presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, però ha estat vicepresidenta de l'Acadèmia del Cinema Espanyol, també. Sí. És una persona que jo l'he admirada sempre perquè he pensat, aquesta noia tan jove, com pot tenir aquesta capacitat de gestió? Ara ja no soc tan jove. A part de ser directora de cinema, reconeguda també, no? Ara mateix està acabant una pel·lícula, no, Judit? Ara ens ho expliques. Em sembla que la Judit també treballa a Blanquerna, és a dir, a més, docència també. I clar, la pregunta que s'imposa és d'on treus el temps per poder tenir el motor en marxa contínuament amb tantes coses i sempre a favor de la presència de les dones també, no? D'una manera o d'una altra. Bé, és complicada aquesta pregunta perquè d'on trec el temps, la veritat és que ni jo mateixa ho sé. Però la veritat és que sempre, a veure, és complicat en aquest món dedicar-te només a fer una cosa, no? Sempre per una qüestió a vegades de supervivència, que tens que fer diverses coses. Això ens passa a totes, que als meus estudiants sempre els dic, no patiu, el món del cinema o el món de l'audiovisual podeu fer A, B, C, podeu donar classes, podeu tenir productora pròpia, podeu fer publicitat, podeu fer 1000 coses. Vull dir que hi ha moltes opcions que no només, perquè realment entre una pel·lícula i una altra trigues molt a aixecar una pel·lícula i trigues molts anys en acabar-la i des que la penses o la penses o te la proposen fins que l'acabes és que poden passar tranquil·lament 4, 5, 6 anys, home, 6, 7 ja són molts, però 3 mínim, 3, 4 mínim. Aleshores anant tot bé. Aleshores, clar, sempre estàs fent altres coses. I després també hi ha tota aquesta cosa que suposo que tenim les dones, no sé, com a mi m'ha passat, que és el de també voler arribar a tot, no? I també voler ser la mare perfecta i voler ser allò, l'ama de casa perfecta, no, perquè sóc un desastre d'ama de casa, però vull dir que sí que, de mestressa de casa, perdó, però sí que crec que hi ha aquesta capacitat que tenim les dones de fer moltes coses alhora. Que no sé si els homes la tenen, mira què et dic, potser sí que n'hi haurà que la tenen, però odio caure en topicades i això sona molt atòpic, però crec que la tenim. Després amb els anys també et diré, la meva filla va estudiar psicologia i un dia em va dir, fa poc, em va dir, mama, a tu no et van diagnosticar mai TDAH? I vaig pensar, igual. I aleshores a la facultat la facultat de Blanquerna fèiem unes jornades de salut mental perquè ajudéssim els estudiants i tal amb les coses que els hi passaven, perquè ara realment el problema de la salut mental és molt heavy. I va venir una gent de la facultat de psicologia i ens van començar a posar, i jo em vaig mirar el TDAH i vaig dir, això ho tinc. I vaig pensar, hosti, la Clara tenia raó, la meva filla tenia raó, potser sí. Amb la qual també, no sé, jo quan era més jove sempre deia, moriré jove de tantes coses que faig. Ara ja, jove ja no, perquè ja no soc jove, però vull dir que realment ara intento prendre'm una mica més de calma. Però sí que reconec que he fet moltíssimes coses. I moltes d'elles, com les acadèmies, totalment voluntàries. Vull dir que han sigut per ganes de fer-ho, perquè no es cobra res per fer-ho. És molta feina, però també aprens moltes coses i pots aportar moltes coses. I això és interessant. No sé si he contestat, però... És que... Ai, perdó. Si no calia el micròfon, vale. Esteu microfonades. És veritat, però... sí. És veritat, la Judit fa tota aquesta feina transversal i a més té família, també. Té temps també per la família. Clara Segura, per mi la Clara és una actriu amb majúscules, no? Des que la vaig conèixer sempre m'imposa molt respecte. És a dir, sí. Per favor. No, és veritat, és una dona que imposa respecte com a actriu, perquè fa tan bé la feina i d'aquesta manera tan seriosa, sempre, no falla mai, no? Avui podem aquí descobrir secrets, la Clara i jo podem dir que vàrem començar a conèixer-nos una mica millor i a intimar quan tu vas entrar en el repartiment de Mar Adentro.
Mar Adentro, la pel·lícula oscaritzada, és a dir, aquí tenim una senyora que ha estat dintre una pel·lícula, ha estat o està, perquè el cinema el que té de bonic és això, no? Que passa el temps i continues estant dintre de la pel·lícula, no? Senti. I la Clara va començar aquesta aventura de Mar Adentro i la vam viure bastant juntes, perquè vàrem arribar als Òscar i va ser realment un temps apassionant. Jo diria que fins i tot podria situar el moment, 2004, diria. 2004, exacte, 2005 la nominació, crec que els Òscars, o sigui, 2005 va ser els Òscars. I a partir d'aquí doncs ens hem anat trobant quan hem pogut, perquè ella, clar, ha triomfat en el teatre també, no? Aleshores el teatre l'ha agafat, no l'ha deixada, no la deixa marxar gaire, però ara acaba de tornar a fer un boom i torna a ser dintre de dues de les pel·lícules de la temporada, de les més top, no? 47, el 47 i Casa en flames, a manca d'una, dos, no? Total, que la Clara torna a estar en primera línia d'actualitat cinematogràfica, perquè la teatral no la perd mai, i la pregunta seria, Clara, no sé si adonant-te'n o no adonant-te'n, però t'has convertit en un referent, no?, dintre de la professió cinematogràfica i per moltes actrius, com no sé si la Zoe després ens ho dirà. Això. Tot, no? El micro no cal? No, el micro no cal. Ah, no? Sí, però el micro no és per la càmera aquest? Que jo crec que... Ah, no, se sent perfecte? Vale, doncs... Lo del referent jo no ho sé, perquè sempre he pensat que no m'agrada tenir consciència del que representa una persona. Això és una defensa personal que dec tenir amb el tema de l'ego o de la feina i d'acceptar tant les crítiques bones com les dolentes. Llavors el que faig és, no miro, jo vaig fent, però és veritat que amb el pas del temps sí que te n'adones que les noves generacions et tenen en compte i d'alguna manera et valoren. També me n'adono que la valoració del teatre és en un àmbit, una repercussió més petita, perquè no és tanta gent la que va al teatre com la que pot mirar a una plataforma a casa seva una pel·lícula o anar al cine. L'impacte de públic que tens és més petit en el teatre, que no vol dir menys valorable, però no ho sé, sí que és veritat que penso que m'ha arribat ara aquest reconeixement segurament, que jo el visc com un moment d'acumulació d'una sèrie de feines, que és veritat que a vegades passen més per desapercebuda i que de cop tens la casualitat de que t'arribin dos projectes com Casa en flames i 47, que són pràcticament amb 3 mesos de diferència al rodatge, i que tu tries això sense saber, tries perquè t'agrada el guió, tries perquè t'agrada l'equip, tries per moltes coses i no saps mai la repercussió que això tindrà. És a dir, nosaltres quan estàvem fent el 47 teníem unes vivències que no sabíem què passaria, que quan ja s'apropa als primers passes en públic ja veus que comença a haver-hi com un cuc media pro, que la gent, que tal, que no sé què, però no saps mai. Vull dir, hi ha una cosa molt bonica d'aquesta feina i alhora difícil, que és que no saps mai, no? Judit, tu també ho saps, que no saps mai si una pel·lícula funcionarà o no, i pots tenir tots els ingredients perquè funcioni. Bonica i horrorosa alhora. Sí, terrible, aterrant per quan no, i fascinant per quan va i peta, no? I connecta. Llavors, és veritat que de cop coincideixen aquestes dues pel·lícules que em donen a mi molta més visibilitat i premis, no? I premis, sí. Quants premis has guanyat últimament? Em fa vergonya dir-ho i tot. Fem recompte dels últims. Tots. No ho sé. Jo, tots.
Tots, que els he hagut d'agafar perquè aquesta Sí, perquè jo estava dona no para treballant. de fer teatre. Ella és la recollidora. Jo els he recollit tots per ella. No, el Goya... Tots no, jo no he vist que n'anava a recollir algun i pensava com és que van aquest i ara aquest no. Perquè- Què li Perquè, està passant? mira, la Creu de Sant Jordi era dilluns, perfecte, es podia fer. El O Gaudí... què li fa més il·lusió, que no, No. que li va El bé Gaudí per era no diferent. pensar El allò. Gaudí era dissabte, Tàrrega, impossible, no arribava. Els Goya te l'havia reservat. Els Goya era un cap de setmana que sols hi havia 2 bolos. I jo vaig dir, por si acaso, i si fem divendres i diumenge, cosa que no vaig poder fer amb els Gaudí perquè ja estaven les entrades venudes. Bueno, Feroz estava en Tàrrega o no sé on, i Unió de Actores estava assajant, o sigui que... Vaig poder anar a recollir el Signus, que és de la Universitat d'Alcalá de Henares, que aquest em va fer molta il·lusió, però mira, sí, ha sigut... No, és això, o sigui, a mi també m'ha passat això que hi ha hagut un multitasking aquest de TDAH o de no sé què que se t'acumula en coses que no preveus, que tu tens el teu calendari organitzat, ara aquesta obra, ara aquesta gira, ara aquesta què, però de cop arriba això, el 47, i comença a anar a aparèixer coses que de cop, bueno, pues és una època que la meva mare em diu és que em fas patir perquè vas molt cansada, dic ja, però és que a vegades no es pot triar això. A vegades sí que trio pues això, pues no, és que no puc anar, és impossible, no arribo amb el tren i et dius que no, i a vegades pues mira, pots ser-hi. La Clara, com la Judit, també han estat jurat del BCN Film Fest i, entre altres coses, la Clara m'ha ensenyat què he de fer quan et quedes sense veu. Quan et quedes sense veu el dia que has de parlar perquè inaugures el festival. Això m'ho va ensenyar també la Clara Segura. Ella de tant en tant em truca i em diu com es deia aquell medicament? El medicament, no?, dels actors. El medicament al que... Vols saber-ho? Per si em diuen que us en sabeu. També us trucaré a qualsevol de les dues. Molt bé, seguim presentant a les ponents. A l'única que no coneixia personalment, però només parlar amb ella ja vàrem simpatitzar de seguida i vàrem trobar feeling de seguida, és Maria Camivela. I no la coneixia personalment perquè la meitat o més de la seva carrera l'ha fet a fora. Tota la meva carrera. L'ha fet a fora, ara ens ho explicarà. Té un currículum espectacular i a mi m'ha cridat molt l'atenció la seva contribució a les dones en l'àmbit audiovisual. Ella és una experta, ho ha estudiat a fons i crec que és interessant preguntar-li si la veu de les dones al cinema espanyol se sent suficientment i si anem a bon ritme o tu creus, per tot el que saps, perquè ets una sàvia, una dona sàvia, que això no és fàcil de trobar-ho, i si tu creus que anem a velocitat, a bon ritme o a velocitat de creuer en aquest tema. A veure, jo com vinc del món acadèmic he preparat un escrit per llegir i he de fer... Això també? Lo faré en castellà perquè fa només uns mesos que estic aprenent el català, así que disculpeu. Me gustaría comenzar mi participación en este coloquio haciendo un breve recorrido histórico por la filmografía de autoría femenina en el territorio español. Un recorrido que yo divido en 5 periodos. Las pioneras de los años 20 y 30 durante la Segunda República y la Guerra Civil, las directoras de los años 50-60 durante la dictadura franquista, la de los años 70-80, periodo de la transición hacia la democracia, el boom de las directoras de la década de los 90 y del nuevo milenio y el momento actual. Las realizadoras pioneras durante el periodo de cine mudo y sonoro que coincide con el advenimiento de la Segunda República fueron Elena Jordi, Elena Cortesina y Rosario Pi, por cierto, las 3 catalanas. Pero sus carreras cinematográficas se vieron frustradas por la guerra civil y el consecuente exilio. Como era de esperar, no había lugar para las mujeres directoras bajo el fascismo o el nacionalcatolicismo que caracterizó los 40 años después del golpe de Estado. Las únicas 2 mujeres cineastas durante esos años fueron Ana Mariscal y Margarita Alexandra.
La diferencia es que mientras Mariscal, afín al régimen, se queda en España realizando 11 películas, Alexandre, después de su tercer film, frustrada con la censura y la represión a nivel personal y artístico, decide exiliarse a Cuba, participando como productora en la creación del nuevo cine revolucionario cubano. Fue la primera mujer productora en Cuba. Desde finales de los años 60 hasta mediados de los 80, Elena Lumbreras, Mercè Conesa y Cecilia Bartolomé son las únicas mujeres en el Estado español que realizan documentales, y todos ellos se podrían inscribir dentro de las prácticas fílmicas de transgresión o cine militante. Las directoras conciben el cine como un instrumento de una doble lucha política y económica, con el propósito de avanzar hacia una doble ruptura, con la dictadura del régimen franquista y con la dictadura del capital. Fue un cine que hasta hace poco se había sumergido en el olvido, ya que era incómodo institucionalmente, pero que desde hace unos años ha ido adquiriendo un creciente interés por su valor como documento de contrainformación al falso relato oficial de la transición. Es también una pieza clave en la genealogía feminista del documental español, ya que visibiliza el relevante rol que ejerció la mujer en el proceso de ruptura y transformación social durante este periodo. En ficción, la incorporación de la mujer al cine de la transición se inicia con La petición, de Pilar Miró. 2 años más tarde, Cecilia Bartolomé debuta con su primer largometraje, Vámonos, Bárbara. Ambos filmes son una denuncia de la insoportable situación de la mujer en la sociedad española, que continúa Josefina Molina con su maravillosa película Función de noche, que por cierto la están poniendo ahora en la Filmoteca, si queréis ir a verla. Las 3 óperas primas de Miró, Bartolomé y Molina son fundamentales, ya que marcan el inicio de la feminización del cine español. Una mayor incorporación en el ámbito de la dirección que continuará a finales de los 80 y que aumentaría visiblemente durante la década de los 90 y el nuevo milenio. Un fenómeno que las críticas y académicas en aquel momento denominamos boom de directoras y que dio lugar a un extenso y controvertido debate sobre el concepto cine de mujer. ¿Os estáis aburriendo mucho? No, que va. Vale. Que va. Es que pues estoy muy seria. Algunas de las 43 directoras que se incorporaron a la dirección durante la década de los 90 y principios del milenio han desarrollado una continua y notable carrera profesional, como es el caso, entre otras, de Chus Gutiérrez, Gracia Querejeta, Iciar Boyaín, Elena Taberna, María Ripoll, Mireia Ros, Silvia Munt, Laura Mañá, Silvia Quer, Isabel Cochet, Marcol y la Judith Colel, naturalmente. Un modelo de cine presente en algunas de estas realizadoras es el modelo literario denominado Bildungsroman, narrativas de búsqueda, exploración y desarrollo de la identidad femenina. Este modelo se caracteriza por una directora que, consciente de la falsa posición que las mujeres han desempeñado delante de la cámara, desea cambiar el contenido de la representación con imágenes realistas de mujeres, hablando sobre sus experiencias como mujer y dirigiéndose a una audiencia también femenina buscando su complicidad. Frecuentemente la verdad de la experiencia femenina se lleva a cabo cuando la protagonista se enfrenta a una crisis que provoca el comienzo de un viaje interior o de autobúsqueda. Para llevar a cabo este proceso de autobúsqueda, los personajes femeninos deben liberarse de lo que Janice Raymond denomina la heterorrealidad. Según esta crítica, la heterorrealidad ha concedido estatus social y político solo a las relaciones hetero, las cuales se entienden como las relaciones afectivas, sociales, políticas y económicas entre hombres y mujeres, pero determinadas por los hombres. Según ella, en el proceso de liberación del control patriarcal, la amistad o asociación entre mujeres es imprescindible. Por aquí se lo tenemos. Usando teorías psicoanalíticas en la formación de la identidad, Raymond propone otro modelo imaginario de comunidad basado en lo femenino maternal, un movimiento personal y político de asociación de una mujer hacia otra que ella describe con el término gene affection. Filmes estructurados alrededor de la búsqueda de la identidad y del vínculo filomaternal o de la amistad femenina son, entre otros, Hola, estás sola y te doy mis ojos, de Iciar Boyaín, Nosotras, de la Judith Colel, y más recientemente Viaje al cuarto de una madre o Los pequeños amores, de Celia Rico, que es maravilloso este film, me ha encantado.
Además de realizar films estructurados en procesos de autodescubrimiento, las directoras comienzan a explorar formas transgresoras de representación y de la construcción de la mirada fílmica. En mis análisis concluyo que esta mirada puede clasificarse principalmente en 3 categorías: exposición, apropiación y negociación. Explico. Existen filmes en los cuales la directora se propone principalmente exponer la mirada falocéntrica y los mitos que han situado a la mujer, tanto en la sociedad como en el cine, en una posición subordinada a la del hombre. Otros en los que la directora construye el personaje femenino desde la apropiación de esa mirada heterofalocéntrica, con el propósito de situar al hombre en la posición subordinada. Mirada una inversión de poder que no es transformadora, ya que no cambia las estructuras. Pero existe también una tercera categoría de filmes cuya mirada fílmica se construye en la negociación con la otredad. La construcción de la mirada que yo llamo negociadora es, en mi opinión, el aspecto más innovador del cine realizado por mujeres, no solo como lenguaje fílmico, sino también cultural, ya que invita al espectador o espectadora a participar en la construcción de un nuevo modelo social que rompe con las estructuras basadas en procesos de dominio y sumisión. Voy acabando, ¿eh? Es también una mirada, siguiendo el consejo de Laura Mulvey, que no intenta fetichizar o cosificar la otredad. Esta nueva mirada negociadora se hace evidente, por ejemplo, en el tema de la inmigración, con películas como Flores de otro mundo, de Itziar Bollaín, Retorno a Ansala, de Chus Gutiérrez, Tomándote, de una directora catalana, Isabel Gardela, y con los documentales también catalanes Agua Viva y La plaga, de Neus Ballús. Otro fenómeno interesante en la producción cinematográfica de autoría femenina que comienza con el nuevo milenio es el boom del documental, especialmente en Cataluña. De 2000 al 2010 se realizaron en España 202 largometrajes españoles. Pues bien, 51, un 25%, fueron por mujeres. De ellos, 34, o sea, más de la mitad, son documentales. Y de esos 34, 16, o sea, casi la mitad, eran de directoras catalanas. O sea, que podemos hablar de un boom de documental de aquí, de Cataluña. El género del documental que más destaca es el de memoria histórica. Algunos de ellos son Nadar, de la Carla Subirana, El gran vuelo, Las maestras de la República y milicianas, de la Tania Bayó, o Barcelona Basque, el temps Osborri, que tenemos su directora por aquí, la Mireia Ros, un documental precioso que reconstruye la historia de algunas de las mujeres importantes de la burguesía catalana del siglo XX, como la Isabel Llorac. Además de la recuperación de la memoria histórica, el boom del documental representa un amplio y diverso abanico de miradas frente a diversos problemas sociales, como es, entre otros, el abuso sexual y la violencia de género. Temáticas tabú que finalmente alcanzan el protagonismo que se merecen gracias, en mi opinión, a 3 movimientos sociales que han convergido en esta última década. Primero, la masiva movilización en el 2014 del Tren de la Libertad contra la reforma de la ley de aborto de Ruiz Gallardón, que por cierto hay un documental, y las directoras participaron como colectivo en este documental, Yo decido, el Tren de la Libertad. Segundo, la huelga feminista del 8 de marzo de 2018, con la que, en mi opinión, comienza una nueva ola de feminismo. Y tercero, el movimiento Me Too, o su versión española, el hashtag Cuéntalo, de la Cristina Fallarás, que se origina como reacción a la resolución judicial del caso de La Manada. Estas 3 movilizaciones consiguen una reacción masiva de las mujeres contra el abuso de poder, el acoso, la agresión sexual y la violencia de género, que se refleja también en películas como Elisa K., maravillosa película. Gran premio del jurado en el Festival de San Sebastián, ¿no? Sí. Yo, para mí, es una de las películas que muestra la violación, el trauma, sin ninguna necesidad de reflejarlo visualmente, gráficamente, porque muestra el efecto, ¿no? Es un peliculón. Gracias. El Sostre Groc, de la Isabel Cochet, o Soy Nevanka, de la Itziar Bollaín, este año, y la serie Querer, que si no la habéis visto todavía tenéis que quererla, porque bueno, tenéis que ver esa serie, ¿no? Y ya para terminar, destacar que las movilizaciones mencionadas iniciaron un proceso de solidaridad y empoderamiento de las mujeres que se refleja en el cine, no solo a nivel de la dirección, sino también de la producción, que ahora nos hablará, ¿verdad? En la última década, un visible número de mujeres han entrado en la producción,
y algunas de ellas con el propósito principal de apoyar a otras mujeres, a otras directoras jóvenes y consolidadas, y contribuir en el sector del audiovisual a una transformación de sus estructuras y de sus contenidos desde una perspectiva de género. En el momento actual, el tándem productora-directora es, en mi opinión, el fenómeno más novedoso de la producción cinematográfica que vive el cine español, o mejor dicho, el catalán, ya que estas productoras se encuentran en Barcelona y Valencia, y que además nos está regalando maravillosas películas con un gran reconocimiento internacional en festivales importantísimos, la Berlinale, la San Sebastián, Cannes, Seminci, etc. Así que, ¿quién hay detrás de las películas maravillosas como Estiu de Carla Simón, Las niñas, La maternal y los destellos de Pilar Palomero o 20.000 especies de abejas de la Estíbaliz Urresola? Valérie Delpierre, con la productora Inicia Films. ¿Quién hay detrás de maravillosas películas, entre otras, no las voy a decir todas, Alcarrás de la Carla Simón, Libertad de la Clara Roquet, Criatura de Elena Martín, La Virgen Roja de Paula Ortiz o Salve María de Marcol? La productora María Zamora de Elástica Films. ¿Y quién hay detrás de las películas como Clara Campoamor, La mujer olvidada, Concepción Arenal, La visitadora de cárceles, Frederica Montseny, La dona que parla, La Xirgu, Suc de Sindra, Mamífera, de Liliana Torres de este año, o Sorda, que se estrenará próximamente y que está teniendo un gran éxito como en el Festival de Málaga, de la Liliana Torres? Pues la productora Miriam Perdé de Distinto Films. Sí que concluyo, espero que este breve recorrido histórico por la filmografía de autoría femenina en el Estado español os haya servido para animaros a ver sus películas, pues en el cine no hay miradas o voces transformadoras sin espectadoras. Gracias. Una clase magistral, ¿eh? Está bien, muy bien. Muy bien, María. Ya nos podemos ir. No, porque ahora tiene que haber la productora y las jóvenes actrices, por favor. Us he dit que era una sàvia i que era una experta i ho hem comprovat. Seguim presentant a les ponents Montse Triola, bona tarda. Hola, bona tarda. Amb la Montse podríem dir, ens hem conegut a Barcelona o a Girona, però jo crec que ens vam conèixer a Cannes, perquè tu gairebé vius a Cannes. No, home, no. Ella, de veritat, és la productora del moment, podríem dir, és productora de Tardes de Soledad, la pel·lícula de la que tothom està parlant aquests dies, Espiga d'Or, també, Conxa d'Or i Espiga d'Or, ha guanyat la Montse, podríem dir, perquè Conxa d'Or, per una banda, amb Tardes de Soledad al Festival de Sant Sebastià, però és que l'Espiga d'Or també produïa Underground, la seva productora, la pel·lícula Misericòrdia, que s'estrenarà ara també Divendres. aviat. No? Jo li deia, dic, no sé, potser un número de loteria i passar-te'l per l'esquena, perquè clar, allà on van arrasen i s'enduen la grossa, el premi més important. Relaxem, ha costat una mica. Però això no és casualitat, sinó que la Montse i la seva productora porten molt de temps també treballant, picant pedra i sempre a favor d'un cinema difícil, arriscat i d'un cinema d'autor, podríem dir, també amb molta personalitat. I la pregunta, perquè la Montse pugui expressar-se també, és: no hi hauria Albert Serra sense Montse Triola cuidant el producte? Aquesta seria la pregunta molt directa. Home, jo crec que cadascú existeix perquè té un pare i una mare, no perquè hi hagi una productora al darrere. I jo em temia que em preguntaries alguna cosa relacionada amb la persona amb qui... Bueno, que de fet som socis, no? Soc productora perquè i avui estava investigant una mica sobre això, no? Que és com molt difícil ser productora perquè ser productor o productora és una cosa realment de poder i estar més de despatx i jo sempre he treballat amb directors homes. De moment no he produït cap pel·lícula de dones i de fet
jo no n'era conscient perquè jo apostava o aposto sempre per un cinema d'autor més radical, tot i que sempre les produccions nosaltres intentem, o sempre ja instintivament ho hem intentat fer, que hi hagués paritat i que treballéssim tant amb equips femenins, masculins, etc. Però tot i així jo m'he trobat sempre amb coproductors internacionals homes. He treballat molt poques vegades amb sòcia dona, o sí que hi eren, però de la mateixa manera que jo tinc un soci que és l'Albert Serra, i potser és perquè instintivament jo o alguna altra persona que hagi intentat aixecar una producció des dels inicis no s'ha atrevit o t'associes, potser t'associes amb una altra dona, però jo instintivament em vaig associar amb aquesta persona perquè teníem idees comuns i anàvem a abogar per un tipus de cinema que no es feia a l'època, que teníem moltes ganes d'investigar i teníem aquest esperit de TDA que tenia ella i que jo tampoc estava diagnosticada i que la gent de la nostra època, menys mal que no ens van medicar perquè si no potser hi hauria menys coses, no sé, o potser estaríem més tranquil·les. Però sí, ella existiria sense jo, suposo, i jo sense ell. O no ho sé, no m'ho he plantejat mai, però vam tenir la sort que ens vam trobar i que vam dir, ostres, què fem? Ens avorrim, fem alguna cosa, no? I a partir de l'any, no sé quin any, doncs vam decidir coproduir amb més gent que no era d'aquí, perquè aquí no ens apoyaven suficientment, perquè fèiem un tipus de cinema que no es feia, i nosaltres ho fèiem perquè nosaltres ho volíem fer, no perquè en sapiguéssim. No? I ara ens estem intentant, tant ell com jo, produir altra gent, i jo tinc moltes ganes de produir una noia de Múrcia, que no li he dit ni a ella, però que... Bueno, sí, li dic que l'admiro molt, que va guanyar un César l'any passat per un curtmetratge, però que... Ja saps qui és? Sí, però que és això, no? Que encara que sembli que no, que és un... No, l'Helena l'ha guanyat aquest any. La Gala es diu. Gala Hernández. Investiga-la, és molt, molt, molt interessant. Doncs no sé, jo crec que sí, que existiria sense. Jo potser aniria encara amb Espino ell i jo potser estaria a l'Institut del Teatre, que jo vam estudiar... Vas a guardar-lo de Gala Hernández? Sí, jo vaig estudiar interpretació, però després vaig decidir que no era el meu o que jo volia investigar altres coses i bueno, també a vegades és més atrevit fer coses a les quals no has tingut un entrenament acadèmic, no? Jo penso que hi ha molta gent que toca disciplines des d'un altre punt, que no sempre surt, no? Però que si no has aprofundit o si no has tingut sobretot a nivell artístic, no? Si no has tingut un entrenament acadèmic, potser ho toques d'una manera que no t'atreviries perquè dius no, això no es pot fer, no? No pots fer cine d'aquesta manera, perquè no, això, o no pots fer teatre d'aquesta manera, no? Però bueno. Ara ens explicaràs més coses, sí. Com fas aquest pas, no?, d'actriu a productora, no? En quin moment passes a ser o et sents... No, és atzarós, és tenir ganes de crear alguna cosa i ho fem, no? Era l'època del digital, el 90 i pico, i podies atrevir-te, tot i que ningú ho feia, no? I era com investigar, podem rodar moltes hores, ostres, volem fer alguna cosa que parli d'aquesta persona, per què no ho fa ell mateix en lloc de buscar un actor que faci d'aquesta persona? Doncs sí, ho pot fer ell. I llavors era com la ficció documental, després ja cada vegada perfeccionant més el mètode, però et surt bé, l'has dirigit tu aquesta pel·lícula, te l'escolleixen per anar a la quinzena de realitzadors de Cannes, perdona, un Quixot en català, perdona, fet per 2 pagesos de Banyoles, què és això, no? Doncs tu l'has produït, doncs potser anem bé per aquí, no? I és una cosa que es va anar creant amb l'error i l'èxit, no? I vas perfeccionant i
i va anar per aquí, que vaig agafar les riendes d'això, però tot i així és sempre una producció molt creativa, molt de la mà de la part artística, si no, no... L'objectiu absolut és la pel·lícula, absolut, absolut. Sí. La veritat és que ella, la Montse és molt modesta, però de veritat, tenen un gran èxit internacional, això s'ha de remarcar, el Festival de Cannes és el número 1 del món, només hem de veure les pel·lícules que han triomfat aquest any als Òscar, les que aniran aquest any a l'Òscar, a Cannes, que s'està també especulant molt sobre els propers títols que veurem, però és el festival que marca tendència i ells l'any passat, no l'altre, van estar russant la Palma d'Or, l'aconseguiran segur, però segur, estic convençuda que si s'ho proposen ho faran, perquè van estar tan a prop d'aconseguir la Palma d'Or. N'hem fet no sé quantes pel·lícules, no? És igual, m'ho invento 7, no sé, 8, és que no ho sé, és igual. Doncs... En Pacific Fiction veu estar molt a prop. Totes s'han estrenat a Cannes, menys una que va anar a Locarno, que jo em picava de caps, ostres, no anem a Cannes, i va guanyar el Pardo de Oro, no? La millor pel·lícula de... I llavors aquesta Tardes de Soledad per èpoques no va poder anar i vam anar a Sant Sebastián i va guanyar. Però bueno, no saps mai que a una pel·lícula li passarà el que passarà. Tu la fas amb tot l'amor que vols, dones el millor de tu mateix, la gent de l'equip diu anirà a Cannes, tu dius sí, aniràs a Cannes tu, jo no ho sé, si aniré a Cannes, si no aniré a Cannes, si aniré... Però de totes maneres aneu a festivals importantíssims, quan no van a Cannes, clar, els altres, tant Locarno com Sant Sebastián, són festivals classe A, i guanyen, i cada vegada que hi van guanyen, o sigui que sí, feu una feina esplèndida. Però no se sap, no ho saps tu, no en tens ni idea, no vas a enfocar. Si cada pel·lícula és una agonia, que no saps què passarà ni com reaccionaran als festivals, sempre passa el mateix. Sí. Però que tenen les portes obertes de Cannes, això està claríssim. I ja per acabar, la Zoe Bonafonte, que la volem escoltar, la volem sentir també, ella és la més jove, la més nova, és una mica arribar i moldre, perquè és clar, ella forma part del repartiment del 47, tothom ha elogiat la seva feina, l'han premiada també, l'últim premi és el de la Unió d'Actores, no? Que són els companys que t'han donat el premi, fa molta il·lusió això, no? Zoe? Però t'hem vist a totes les festes de cinema aquest any, a totes les gales. A les gales. No, a les festes jo marxava a dormir. A les gales ha estat present. Jo dono fe que te n'anaves a dormir bastant. Sí, en veritat, sí. Tenia classe. I acaba d'estrenar una altra pel·lícula, a part de l'Exitàs del 47, acaba d'estrenar... El 47 és la pel·lícula catalana més vista, no? Sí. Ha superat a Pa Negre... Sí. En català. Més vista a Espanya. Però dels últims 40 anys, no sé si ha superat... Sí. Crec que no ha superat. És la més vista. Sí, crec que és la més vista. La de la plaça del Diamant estava, no? A veure, no us penseu que aquí soc experta, que jo vaig allò. Però és sí, crec que és la més vista de sempre d'aquí a Espanya, és la més vista en català. En català, perquè no està doblada. En català, sí. Que no ha estat doblada. He de dir que Wolfgang ha començat molt fort aquest cap de setmana, o sigui que veurem. No, acaba de començar. S'acaba d'estrenar Wolfgang. No, però que és tant de bo, que està molt bé que totes, que casen flames, que el 47, que es vagin superant. Ha estat un any de cinema català, 100%. O sigui... I la Zoe Bonafonte ha entrat a refrescar-lo. A més, ella està també dintre del Secreto de l'Orfebre, amb Mario Casas, que també s'ha situat rapidíssimament en el rànquing de pel·lícules més vistes, Zoe? Per tant, és una entrada per la porta gran i jo no sé si t'han advertit molt dels perills que suposa entrar en aquest món del cinema, els riscos que comporta, i també m'interessa molt
I crec que és molt interessant saber el punt de vista de la teva generació, sobretot el que estem parlant aquesta tarda, no? Aquesta dificultat que han tingut les dones perquè la seva veu s'escoltés en el cinema, no? Aquesta lluita de tants anys. No sé si vosaltres, els joves, superjoves, sou conscients de tot això o teniu una mirada diferent. Sí, bueno, espera. Merci. Jo m'ho penjo perquè si no ho tiro al terra. Clar, jo sobre allò dels riscos i tot això sí que m'ha passat que, clar, jo he entrat des d'una posició molt privilegiada, en el sentit de que la gran majoria de gent de la meva edat, bueno, la gran majoria d'actrius, punt, no treballen. I si a sobre et poses en la gran majoria d'actrius que acaben de començar, que s'estan formant, estic en una posició completament privilegiada. No només he pogut fer una pel·lícula, sinó que he fet diverses. No només he fet diverses pel·lícules, sinó pel·lícules que estan anant molt bé, amb companys i companyes increïbles. I clar, el que ha passat per exemple amb el 47, això ja no ho viu una actriu jove, és que no ho viu una actriu a la vida mai. Llavors hi ha una cosa com de baixar els peus a terra i dir això no és normal. El Marcel Barrena, el director del 47, m'ho repetia tots els dies de promo, deia el que està passant amb aquesta pel·lícula no és normal, no t'acostumis, i jo ja ho sé que no és normal, o sigui, els meus companys estan a classe que no tenen ni representant, et vull dir, no, ja sé que no és lo normal, però sí que hi ha una cosa com d'entendre que com a actriu el més probable és que a la teva vida no et dediquis a això, que no puguis viure de treballar al teatre o treballar al cinema. Hi ha moltes actrius que s'han de buscar altres feines i han de compaginar les feines que tenen com a actrius amb altres, que algunes també tenen a veure perquè de sobte són professores o de sobte són coach o el que sigui, però no com a tal a una pel·lícula o a una sèrie. Llavors hi ha una cosa de partint d'aquesta base, jo sóc una persona que no és un tema de sort perquè és veritat que m'he currat molt, però bueno, hi ha gent que s'ho curra moltíssim i no treballa d'això tampoc. Llavors s'ha de una mica també entendre des de d'on parto, per així dir-ho. I sí que entrant a la indústria, clar, hi ha una cosa de que al final com a dona veus una de coses que dius hòstia, és que això des de fora no m'ho podia ni imaginar. Les jerarquies que hi ha, els abusos de poder, hi ha el moviment Me Too, això ja és el colmo de los colmos, però hi ha una cosa com de realment no ets conscient fins que entres. O com en una mateixa producció el doble estàndard amb un actor i una actriu, per molt que siguin igual de famosos, tinguin el mateix caché, com canvia d'una persona a l'altra. Llavors veus moltes coses que són completament injustes, però tampoc què fas? Saps? Hi ha una cosa com de molta impotència de veure moltes injustícies cap a les dones a la indústria i no tenir cap tipus de veu per fer res realment, perquè a sobre és que si dius alguna cosa dolenta sobre alguna persona no treballes, perquè és que va així, saps? Llavors hi ha una cosa com de la impotència de dir què faig amb aquestes coses que sé que no puc dir? No. I també amb tot el moviment del Me Too, que això sí que a Madrid s'ha organitzat moltíssima cosa per ajuntar les dones i que poguéssim parlar entre nosaltres i comunicar el que sabíem per protegir-nos. Però clar, més enllà d'això no es pot dir res. Mira, jo crec que podem obrir debat ja. La Zoe ens ho ha posat fantàstic per obrir el debat. Perdó, és que jo crec que juntes vam viure un moment així al 47, no de Me Too, però vam viure o sigui, els protagonistes eren ells, no? Va venir, no s'havia estrenat la pel·lícula i va venir TV3 i Televisió Espanyola a fer un reportatge de s'està rodant, no? I recordo que a la peça de Televisió Espanyola va sortir Eduard Fernández, Marcel Barrena i Carlos Cuevas. Y yo decía, perdón, o sea, pero la historia del 47 la contamos Manolo Vital, Carme Vila, Joana Vital, bàsicament, no? O sigui, on estan les dones? I allà vam poder parlar ella i jo, i al C2, al patir la mateixa història, jo recordo que vaig parlar amb el meu representant i vaig parlar amb la productora i vaig dir jo no vull jugar això.
no vull jugar això de que segona entrevista al Carlos Cuevas, que l'adoro, me l'estimo moltíssim, però la pel·li, el paper del Carlos és bastant lateral. O sigui, la història és la història d'aquesta família, del Manolo i l'autobús, però és la història de Torrebaró, i bàsicament és de Torrebaró, i tan sols el personatge del Carlos no viu a Torrebaró. Vull dir que... I crec que a partir de llavors, el poder fer un toque de dir no entenc per què a Televisió Espanyola no hem sortit les dones, ostres, tienes razón, va haver-hi un moment de teniu raó, però és la típic toque que si no l'haguéssim compartit no l'haguéssim fet. I jo m'hagués anat a casa pensant, ja m'he fet gran, culpabilitzant a mi mateixa d'una cosa que és una culpabilització social, no? D'un funcionament social de clar, ja soc gran, ja no interesso, vinga, dale, teràpia, tal, i llavors dius... Lo de matxacar-nos. I realment, quan... Clar, Lazo i jo amb això hem fet molt bones migues i hem pogut compartir moltes coses d'una certa tendència. Tu, Judit, no ho hauràs viscut així perquè com a capdavantera de directora d'un rodatge d'una pel·lícula, el lideratge segur que ha estat diferent que el lideratge que veus. Jo ho comparava amb Criatura o ho comparava amb el 47 o ho comparava... I és diferent el lideratge femení d'alguna manera. És cert que quan hi ha producció femenina també, però si tens lideratge masculí, producció masculina, bueno, a vegades et sents una mica fora de lloc i crec que passa per això. Sí, no. I també hi ha una cosa de que al final, jo això hi poso molta consciència perquè ho parlo molt amb les meves companyes de feina, a les escoles d'interpretació crec que l'últim cop que vaig llegir les dades era que 8 de cada 10 estudiants són dones, però en els rols reals, en els papers de les pel·lícules, crec que era per protagonistes, era com 7 de cada 10 protagonistes són homes i per secundaris era com 6 de cada 10 homes també. Llavors, és com, els càlculs no em donen. O sigui, hi ha moltes actrius que no tenen feina perquè no hi ha papers suficients per les dones i sobretot protagonistes, perquè les dones, al final nosaltres venim del 47, una pel·lícula de la que estic superorgullosa d'haver estat, però és una pel·lícula que parla d'un home acompanyat d'homes, perquè realment, per exemple, el meu personatge, la Joana Vital, fins un canvi de guió d'últim moment pel director, pel Marcel, que va decidir involucrar una veu femenina més, realment el Manolo Vital va tenir un fill. Llavors va ser una decisió artística perquè hi hagués una veu femenina més, però és una pel·lícula que el repartiment són un 80%, 70% homes. Llavors hi ha una cosa com de realment... Bueno, el test aquest, no me'n recordo el nom del test, aquest, que és un test que parla que és una cosa tan senzilla com que hi hagin dues dones amb nom i cognom, o sigui que per una pel·li passar el test hi ha d'haver dues dones amb nom i cognom que parlin d'alguna cosa que no tingui a veure amb un home, en alguna escena de tota la pel·lícula. Doncs el 90% de les pel·lícules no el passen, és que és molt fort. Llavors és molt sorprenent perquè dius, vale, sí, estem anant cap a un lloc millor perquè realment poses en perspectiva i s'ha de valorar, no? que cada cop hi ha més guionistes dones, directores dones, productores dones que permeten que això passi. Però és veritat que tenim un camí per fer que jo flipo com a actriu. Dic, mare meva, però no entiendo nada. Perquè ara li passo la paraula a la Montse i a la Judit, que ja volen dir coses segur. Jo només un exemple, poso un exemple contrari, li dono la volta. Ahir estàvem al Festival de Màlaga i presentaven La huella del mal. I hi havia la Blanca Suárez, el Daniel Grao i el Pablo Rivero. Van venir 3 actors, el director no hi era, no va venir el director, per fer la promoció Manuel Ríos, que ha escrit la novel·la i ha fet l'adaptació de la pel·lícula, però em van dir que si volia entrevistar els 3 actors. Com els conec els 3, em cauen bé, vaig dir, doncs, vale, que vinguin ells. El Pablo Rivero em va dir crec que és molt important destacar que la protagonista d'aquesta pel·lícula és una dona, és la Blanca Suárez, i que jo faig el paper de la parella de la Blanca Suárez, no? Del personatge. Diu, per una vegada el protagonista no és un home, sinó que és ella la protagonista i jo l'acompanyo. Em va semblar interessant perquè vaig pensar, mira, per fi, no anem nosaltres del bracet de l'home, en aquest cas, no és la nòvia de o l'amiga de, sinó que és
ell el que va del braç d'ella en aquest cas, no? Però clar, això és molt poc habitual encara, no? Papers forts de dones en cinema, és veritat que encara n'hi ha pocs, no? Totalment. I això si no ens fiquem en un rango d'edat, perquè també hi ha una cosa que estàvem parlant abans, les dones desapareixen. A partir dels 45 no existeixen les dones al cinema. No hi ha protagonistes. És meravellós que estàs traient tots els temes. Vamos, o sigui, però i de veritat no hi ha papers substancials de dones a partir dels 45 i abans dels 20 tampoc. És el que ha passat amb la Emma Vilarassau. Jo em pensava, ostres, la Zoe, una mirada diferent, el cine d'ara, fa pum! No, fantàstic. Com? No em callo. No, que està molt bé, però ho has anat traient tot, perquè eren totes les coses que volia comentar. No sé si falta micro, que volia comentar, quan has comentat abans del Me Too, que deies que, bueno, en aquest cas volia només simplement comentar, també perquè ho sàpigues i perquè ho conegueu tots, el Departament contra els Abusos de l'Acadèmia de Cinema Català, que ha estat pioner i que està allà per donar un cop de mà. Que té pocs recursos i realment podria ser molt més perfecte perquè, clar, té com pocs recursos i aleshores hi ha un telèfon, un mail en el qual contesta una psicòloga o una advocada per donar-te una mica les eines de cap a on te podries anar. Ens encantaria anar més enllà i fer-ho créixer encara més, però que això està aquí. Després també volia comentar que abans parlàveu d'això dels periodistes, però és que jo soc fundadora, que la Mireia també, la Isabel em sembla que també, però no estic segura, de CIMA tu també eres una de les... No, tu sí, no? Mireia, sí. Nosaltres érem fundadores de CIMA. CIMA és l'Associació de Dones Cineastes, ara aquí a Catalunya hi ha dones visuals que fan una feina meravellosa, però CIMA a nivell estatal el van fundar un grup de directores. I jo era la mosca cojonera, me'n recordo de CIMA, perquè cada vegada, això estem parlant dels anys 2000 y algo, así, 2005. 2005, porque el libro mío salió en 2004 y fue en Madrid que nos reunimos todas. Yo me acuerdo, porque era la época de 53 días de invierno, sí que era 2005-2006, i me'n recordo allò, obrir el diari, i que sempre parlaven el nuevo cine espanyol, i sempre tot eren tios, tot eren tios. Llavors el primer que penses quan l'obres és dius, per què no hi soc? Clar, però això no trucaràs a un periodista a dir-li, per què no hi soc? Perquè semblaràs una gilipolles. Però aleshores deia, cony, no hi soc jo, ni hi ha cap de les meves companyes. És que no hi ha cap dona, com pot ser? I a més la que ho escrivia de sobte era una dona, moltes vegades eren dones les que ho escrivien. I jo era la mosca cojonera que trucava al telèfon, des de La Vanguardia fins al País, I me'n recordo, sempre ho dic, que hi ha com tres coses. Una era, és que no hay, que deies, com que és que no hay, volíem fer un premi que es digués és que no hay, perquè ens ho havien dit tantes vegades. La segona, que aquesta ja de seguida la rebatia, la de que no hay. La segunda es que no sois mediáticas. Y yo decía, bueno, claro, a ver, no somos mediáticas porque no nos sacáis en ninguna parte. Claro, nadie sabe quiénes somos. Y la tercera, que aquesta també era molt bona, que era la de que, es que he llamado a tus compañeras y no han querido. Y dius, no, perdona, no. Somos muchas, no. Busca, remena, perquè no pot ser. I després l'altre tema que també ha tret la Zoe, que em sembla molt interessant, és el tema de l'edatisme, que esteu dient amb les actrius, però que les directores també el patim. Nosaltres vam fer una reunió a casa de la Marta Figueres, que és una productora meravellosa. Me'n recordo que un grup de dones que al final ens va costar, no ens hem acabat de posar, no hem acabat de fer gran cosa, però que va una miqueta, ens vam reunir recordem perfectament, un programa de TV3, un periodista de TV3 l'any passat, con dos cojones, fa no, és que és veritat, és així. Devia ser un tio, perquè jo vaig fer al·lucinar molt. Vam fer un programa parlant de la nova generació de les dones cineastes i tot començava amb la Mar Coll. És a dir, abans no existíem. I vam pensar totes, perdó? Com que no? Sí, tot va començar allà. Clar, deies, és que ja no és la meva generació, no, és que la generació anterior, és que a més era l'any que li havíem donat el Gaudí d'Honor a la Rosa Vergés. I deies, però què estan dient? Però que ja no és només que hi hagi molta gent de la generació que ara tenen 50, no, sinó que també és que n'hi ha algunes que ara tenen 60 i algunes que ara tenen 70 i que ja feien cinema. I no recordo, vam trucar, es van disculpar, ai, perdó, farem alguna cosa per solucionar això, ens ho van dir, algun programa en el qual parlem de les pioneres. L'heu vist aquest programa? Perquè jo no, Vull dir, no existeix. A més, vull dir que hi ha pioneres, és allò que dius, per favor, sí, estaven los dinosaurios i després estava jo, com si fos una pel·lícula dels germans Marx. És que, dius, tampoc és això. No parlem de pioneres, estem parlant de gent que estem fent cine ara, actualment.
No ho sé, vull dir, el tema de l'edatisme és molt heavy. L'any passat en els Gaudí me'n recordo que vaig fer aixecar totes les dones que haguessin nascut dels 70s i picos en enrere, les que ara tinguessin 50 o fins i tot... I es van aixecar un munt de dones. Un munt de dones, i vaig dir, ei, que nosaltres també existim, i som productores, i som directores de fotografia, i tant de bo fóssim més, perquè per molt que cada vegada n'hi ha més, no passem del 30% ni per atrás. No hi ha manera que les dones directores passem aquest 30-32%, sembla que ens hem estancat allà. Home, millor el 30 que el 15, que és quan vam punt de cima, però realment tenim dos problemes molt greus, que és seguir lluitant, i també el tema de l'edatisme, de veritat, que les dones existim, que jo és que era per aplaudir amb les orelles amb els discursos de la Emma, que em semblaven meravellosos, allà, per favor, que les dones de 45, de 50, de 55, de 60, de 70 existim i estem, vull dir que estem allà i que no hem de ser només les dones de... Les mares, les cuidadores de... Vull dir que tenen una vida... Bueno, m'ha semblat... Si no l'heu escoltat, els discursos de la Emma, recupereu-los perquè són molt, molt xulos. Y que somos las que vamos a los clubs de lectura, vamos al cine, vamos a todos los espacios culturales, o sea, entonces es que es incomprensible. És que al final som... La Montse volia dir alguna cosa. Hi ha una cosa d'invisibilitzar a una dona productora o potser a una dona actriu, en aquest cas, que és... Jo parlo més en el cas de la producció o en el cas de la manera de produir sent dona, que també ho pot fer un home, que jo dic que es dona generalment, però no té res a veure, que és aquesta manera d'agafar el teu ego i tirar-lo a la bessura, no? I que a vegades, o molt sovint, no passa en el món masculí. Poses a davant, jo perquè estic sempre al darrere, no, perquè només interessa un director, no? Per què les dones productores surten a la premsa quan produeixen directores? O potser perquè hi ha aquí una manera de compartir l'autoria que potser no passa en altres cercles, no? O jo, per exemple, treballant en coproductors, fem molts visionats i es lluita des de dintre això no és ben bé així, la realitat no és ben bé així. No és ben bé així, no, home, falta alguna cosa que no ho acabem de veure, no? Que no acaba de ser representatiu això en el món meu, potser, no? I això és una cosa que em passa a mi com a dona productora o que pot passar en el cas aquest, no? De que per què no us parlen a vosaltres? Per què van agafar l'Eduard Fernández i per què no t'agafen a tu? Perquè segueix havent-hi encara aquesta... Perquè hi ha aquesta cosa que ens agrada el procés, que és com una manera diferent de fer. Perquè s'han de trencar esquemes, també, no? No serà això? Que seguim trencant esquemes. No s'ha dit mai cinema masculí, s'ha dit cinema. I el cinema de dones s'ha dit cinema femení, perdó. O sigui, a mi me'n recordo que em van fer una pregunta de perdona, aquesta obra interpel·larà una obra de teatre que vam dirigir, que vaig dirigir, interpel·larà els homes i dic, però perdó, no m'heu fet mai aquesta pregunta quan jo he estat actriu d'una obra d'autor dirigida per un home i tampoc heu pressuposat mai que jo sempre m'he sentit interpel·lada com a espectadora per qualsevol text d'home o de dona. O potser alguna cosa t'interpel·la a tu i a mi no? O al revés, no? Totalment. Però vull dir que no hi ha hagut el cinema i el cinema femení, però no hi ha el cinema masculí, perquè sempre ha estat el cinema dels homes i llavors per això se li va treure el cognom, que era cinema, no? És que això me'n recordo una frase de la Isabel Clara Simó que a mi m'agradava molt, que deia les dones som individus, no una espècie. Sí. I és veritat, és que som molt diferents com a directores, com a productores, com a actrius, amb el que ens interessa. Ara cada vegada hi ha més dones presents dirigint, escrivint, produint i veiem que fan de tot, que fan des de pel·lícules d'acció fins a drames, fins a comèdies, fins a terror. Poc, m'agradaria que les dones fessin més terror. A mi m'agrada molt el terror i en fem poc. Tenim la Coralie Farget. Sí, exacte, no, ara hi ha la Coralie Farget, hi ha la Julia Ducournau, que a més fan un terror molt interessant, molt diferent. La directora de La Substància, la de Titan, que aquestes obriran camí també. O la Joanna Kent, la directora de Babadook, vull dir, que fan un cine de terror molt interessant, però que realment les dones podem fer tot tipus de cinema i molt diferent, i de grans pressupostos i de petits pressupostos, perquè aquesta és una altra. L'any passat, jo cada any quan llegim els Gaudí, cada any quan fem la festa dels candidats, abans dels nominats, expliquem una mica com ha estat l'any.
aquest any passat no vaig poder estar perquè jo estava rodant, amb la qual no em sé les dades, però l'any anterior, que sí que hi era, me'n recordo que hi havia 3 o 4 pel·lícules de més de 4 milions d'euros, no n'hi havia cap d'aquestes 4 dirigida per una dona. Vull dir, les dones de sobte tenim pressupostos més baixos. Però també els distribuïdors... Coneixes alguna distribuïdora dona? No. I directors de festival difícil, perquè ara els de Berlín, però directors de festivals de classe A dones, complicadet, també trobar-ne, n'hi ha poquets, Cannes, ni Sant Sebastià... Però hi ha gent, hi ha directores importants. Ara s'acaba de muntar un xat de directores de festivals a Espanya, perquè ho has vist, Judit? No ho he vist. Una companya de la cadena SER, l'altre dia de la SER, va dir que no hi havia dones dirigint festivals a Espanya. I aleshores la directora d'un festival de Saragossa, la Vicky Calàvia, va muntar un xat i ella dirigeix un festival que es diu La Mirada Tabú, que és de curs, és molt interessant, i va obrir un xat i va demanar a tothom que dirigís un festival que per favor entressin per rebatre aquesta companya. I no us podeu imaginar... És que no hi. No us podeu imaginar exacte la quantitat de dones que estan dirigint festivals a Espanya de tots, de gèneres diferents, més grans o més petits... Però fixa't que els més grossos estan dirigits per homes. Hi ha dones bones. Els més grossos estan dirigits per homes, que és aquí a Espanya, per exemple. Però això canviarà. Jo crec que Sant Sebastià, el proper director, serà una directora. Sí, potser sí, no? Quan es cansi el José Luis Rebordinos, jo crec que donarà pas a una dona, no? Que no s'ha jubilat encara, és veritat. Ho va dient, no? Aquest any, no? Aquest any. Sí, exacte. Però, per tant, hi ha molts sostres per trencar. Estem molt millor que molts anys enrere. La força de les dones es nota en el cinema cada vegada més, però queden molts sostres de vidre per trencar encara, no? Teniu molta responsabilitat, no? Cadascuna des de la seva posició. Total. Farem el que podrem. I com més endintre, millor, no? Com més a prop d'allà on és difícil, millor. Es que me recuerda María. cuando yo, claro, en los años 90, cuando yo estaba escribiendo mi libro sobre el boom de las directoras de los 90, y estaba haciendo las entrevistas a todas las directoras en ese momento, me hablaban de los mismos problemas que estamos hablando ahora. Decían, el primer problema que tenemos las mujeres que queremos hacer cine somos nosotras mismas, de creerlo. Nosotras mismas tenemos que creernos que somos capaces, porque no estamos acostumbradas a ver mujeres dirigiendo películas de gran presupuesto, con un gran equipo, ¿no? Entonces, nosotras tenemos que ser pioneras en eso. Por esto, la película de Chus Gutiérrez, Saplet, o la película de Iciar Boyaín, Hola, estás sola, fueron modelos, porque después otras directoras vinieron, ¿no? Entonces, ahí está primero la cuestión psicológica. Yo creo que esta parte ya la hemos conquistado, ¿eh? Ya nos hemos empoderado, ya sabemos que somos capaces, ¿no? Pero el segundo problema que decían era el apoyo de tu entorno. El entorno familiar, el entorno hasta ahora, como decís, pues claro, ¿cómo hacen las mujeres para decir, pues ahora me voy, si tienes hijos, si tienes una pareja, ahora me voy 2 meses a filmar y tú, ¿no? O sea, el entorno de la pareja y de la familia y de todo, porque las estructuras no han cambiado, las mujeres seguimos haciendo el trabajo de dentro, de fuera, de todo, ¿no? Bueno. Y entonces, en general, bueno, eso es lo que ellas decían, ¿no? Yo creo que eso también está cambiando, ¿no? En estos años ha ido cambiando y hemos ido consiguiendo más apoyo de nuestras parejas y tal. El tercer problema que decían era producir la película. Bueno, el mundo de la producción, como decía, es un mundo controlado por el hombre, porque donde está el dinero está el hombre, donde hay poder y dinero está el hombre. Esos espacios están conquistados por ellos. Entonces, el primer problema que tenemos las mujeres es lidiar con eso. Entonces, decían, necesitamos mujeres productoras. O sea, estaban gritando. Acceder, ¿no?, al poder. Acceder, ¿no? Bueno, a sí, ser jefas de departamentos. A ser jefas, claro. Jefas de producción, ¿no? De producción, ¿no? Luego decían los festivales, lo mismo, lo que estáis diciendo. Si hacemos películas, pero luego los festivales, la mayoría de ellos son hombres y claro, ellos tienen su criterio. Nuestras películas no son tan buenas como las de ellos.
Hombre, pero hay de Porque todo. hacemos películas para mujeres en los Pero hay en de los- todo, no hace No, falta claro. generalizar, no porque seas mujer haces una peli mala, no. No, claro, No. pero eso es lo que ellas, que claro, es lo que se quejaban, que estos comités de por hombres, ¿quién establece el valor de que una película es buena? ¿No? ¿Quién establece los criterios? ¿No? Normalmente son ellos los que establecen los programadores. criterios. Claro, no, pero también los criterios de una buena película, incluso los críticos. La mayoría de los críticos, son Mundo hombres. crítico Ya, podríamos claro. hablar hasta mañana, ¿no? Claro. Fíjate que no, Pero son críticos con mal gusto, ya fíjate- está, ¿no? Pero son lo que No es hacen que sean visible. hombres o mujeres, Pero tienen mal Fixa't que en els gusto, ja festivals- està. En els festivals gairebé mai hi ha paritat de pel·lícules dirigides per dones i dirigides per homes. Pero, Claro, es pot mirar. Pues, Son los que hacen no tinc els visible. números, no? Però... A Cannes, per exemple, mai hi ha paritat. Sempre hi ha 2, 3 pel·lícules de dones o 4 dirigides per dones. Sí, sí, dirigides sí. per dones. A Sant Sebastià no sé, no voldria dir una mentida, perquè no ho he mirat. Però a mi Cannes, per exemple, sí que em crida molt l'atenció que cada any hi ha només jo què sé, 20 pel·lícules, 15 pel·lícules que trien, n'hi ha com 4 o 5 dirigides per dones. I com dius, però bueno, vull dir, no, hi ha molt poquetes, molt poquetes. Todos Ara estos menjaré les meves espacios... paraules perquè igual l'any passat n'hi havia moltes, però No, en els últims anys n'hi havia molt, Depèn, molt hi ha anys, poquetes. jo ho miro, hi ha anys que sí, hi ha anys que no. Molt poquetes. Sant Sebastià Però, no ho sé, o sí. Locarno no ho sé, vull dir, aquestes no ho sé. N'hi ha que Hauria de ho mirar. miren més, depèn del país ho miren més, Berlín, a per Alemanya ho exemple, miren molt. Berlín ho miren bastant. Tu que deies que els dos directors del festival, Sí. que aquests eren dos homes i eren extremadament bons, a mi m'agraden molt, no? Ho intentaven Equilibrar. equilibrar tot, Berlín, sí, sí, absolutament tot, no? No, no és cert. I, xau, els han fet fora, però bueno. Berlín en aquest sentit... Xau. Berlín No, en aquests aquest no, sentit, són sí. homes, però deixeu-los, Però que feien bé. Però aquests una no. altra, Venècia també, per exemple, mireu, perquè és que, Clar, no, no, és que Venècia, no hi ha paritat mai, mai. Es que responde a este concepto que yo hablaba antes de la heterorealidad, que son las estructuras, los criterios están dominados por el hombre. Entonces, si esta complicidad femenina, ¿cómo solucionamos? Desde luego necesitamos ocupar esos espacios cada vez Total. más y en solidaridad, es que no hay Por no otra. hablar de los que dan las subvenciones. Yo ahora estaba pensando, mientras os escuchaba, i estava pensant realment, clar, si entréssim al Departament de Cultura, del Ministeri, de l'Ajuntament, de la Generalitat, és que ens seria difícil trobar alguna dona en aquests departaments, no? O els comitès O a les televisions. que decideixen les televisions, per exemple, no? Home, hi havia la directora, no?, que va fer molt bé al cinema espanyol, la directora d'ICA, Sí, Ah, és sí? veritat. La Beatriz També Navas. la van canviar, i que també. va També durar, una altra. va estar temps. Una altra que però- també sí, ho feia molt bé, és veritat. Sí. Però més que res, bueno, tot és extremadament important, però més que res és l'educació. Jo pensava que aquí ens donaria Una clau. la clau i hi ha molt de camí. No, però escolta, si tots som com la Zoe, anem bé, Sí. Anem per bon camí. Sí, Clar, sí, jo crec que sí. també ella Sí, té sí. una La veig gran molt batallona. consciència Sí. De la realitat que Social encara no... I de la De realitat de dir-ho dels seus congèneres, no sé, de la seva... Tu tens aquesta gran consciència, vull dir que no totes les noies de la teva edat tenen aquesta consciència. No, però sí que sorprendria la de noves creadores, noves actrius, guionistes, directores que venen amb moltes ganes de canviar les coses, perquè aquest és el tema, que hi ha hagut sempre, hi ha hagut sempre, però la cosa bona és que ara, gràcies al camí fet, que ja està per dones d'altres generacions, totes aquestes ganes i aquesta impotència que tenim de les coses que veiem, els rodatges i tot això, realment hi ha una cosa de que jo tinc fe, no sé, potser soc massa positiva, però tinc fe de que les coses... O sigui, hi ha gent molt jove amb moltes ganes de canviar coses que jo crec que podrà a poc això anar canviant, però es necessita accedir a llocs de poder, perquè és que al final, sense productores, sense directores, és que no... I lo de les subvencions ja ni te digo, és que no, o sigui, no es pot, sinó... Això no se'n parla, a més, en parlem avui aquí, no? Però és un tema que crec que no se'n parla, no s'ha parlat d'aquest tema. De les subvencions. De les Sí, subvencions. per exemple, dels llocs
estratègics on es donen les subvencions i tal, quin percentatge de No sé, dones és hi que ha? hauríem de parlar de tantes coses. De que no acabaríem, Vull dir, Subvencions és un món. Ens queda una feinada per davant. I els que decideixen quina pel·lícula es fa i quina no. No hi ha una persona Clar. que decideixi. Teòricament hi ha una comissió que valora. I miren clar. que sigui paritària aquesta cosa. Teòricament sí. Bueno, Teòricament ho sí, es fa, però moltes vegades una pel·lícula acaba tenint una subvenció i no l'hauria de tenir perquè potser les bases que han fet que aquesta pel·lícula no estiguin tan bé. Bueno, és que és molt difícil, no?, saber per què existi una pel·lícula o no. Perquè els incentius perquè dirigissin les dones, això ha funcionat? Sí. El tema Sí, dels punts sí i que ha tot això, funcionat, sí, sí. no? I de la paritat. I de la paritat. Ha funcionat molt bé, el dels funciona. punts, sí. Sí, total. No és un sistema perfecte, ni molt menys, perquè també provoca que hi hagin homes que tinguin problemes ara per accedir a poder... Per exemple, sí, és molt complicat ara. Que sigui un home director de fotografia, un home músic, o defenses molt que vols aquella persona, o sempre tendim a agafar... No és perfecte el sistema dels punts, però és absolutament necessari, perquè és que si no ens haguéssim, que encara estaríem amb el 15%. És per fer una empenta perquè pugui després igualar-se una altra vegada. No? Sí. És com que hem de superar aquest nivell Sí. per dir, ara ja sabem que existim, i ara triem realment La idea és lliurement. aquesta. Quan t'ho diuen els companys, penses, sí, quina pena, però és que realment em sap molt de greu, però és absolutament necessari encara. Yo mi problema es que veo es el futuro, no quiero ser pesimista, pero lo que hemos conseguido lo tenemos que defender fuertemente porque nos vienen tiempos difíciles, porque ya sabemos que cuando las mujeres siempre que conseguimos algo hay un contraataque, ya vienen todos los hombres aquí, las estructuras y de todo, y de, hay muchas mujeres directoras, nos están quitando los trabajos, nos están quitando como Bueno, todo. pero es que, Y, perdona, con todo el avance de la ultraderecha que ha habido en los últimos meses por eso. y años, yo he oído más de una persona decir es que las mujeres habéis ido demasiado lejos. Exacto, ¿Qué exacto. dices? Hostia, Que perdona, dirías que demasiado lejos. ellos se unen más rápido que nosotras, por ejemplo. ¿Qué pregunta, no? Porque ya están allí en el poder, ya tienen el poder, tienen las herramientas. Nosotras estamos trabajando para ir consiguiendo herramientas, ellos ya las tienen. Entonces nos pueden aniquilar con... Entonces nosotras tenemos que ser como hormiguitas todas juntitas y todas, sí. Escolta, jo crec que hauríem d'obrir col·loqui, hauríem d'obrir... Perquè segur que teniu moltes preguntes, no? Amb tot el que s'ha dit. Jo no ho he agafat, això. Havíem d'acabar a les 8, no? No ho sé si podem allargar. Havíem d'acabar a les 8? Molt bé. Doncs sí, jo crec que seria interessant... Mira, Feu servir també això. Un micròfon? A veure. Pues no sembla que tinguem una hora, no? El què? No sembla que tinguem una hora. No? No sabem. Perquè avisaré. Hola, bona tarda. Sí. Felicitat a totes, sou fantàstiques. I la pregunta meva era per a la Zoe. Jo et vull preguntar, acabes de dir que les teves companyes, totes endavant i molt millor, i moltes guionistes, etc. I per tirar endavant tot aquest projecte i canviar. I els teus companys homes que estan disposats a canviar? Que mona. Moltes gràcies i endavant amb tota la feina. Gràcies. Espera, agafo això. C'est vrai. A veure. Clar, aquest és el tema. Jo, com a actriu, no tinc tants companys homes. O sigui, no en tinc perquè realment... Mira, a classe ara som 12, de 12 que som, un és un noi. O sigui, realment és molt sorprenent, però no... O sigui, als espais de la formació artística d'un actor no et trobes tants homes, realment. O sigui, jo almenys a les escoles he estat a 4 i en cap he trobat que hi hagi meitat, excepte Coraza, que ho fan tal qual. O sigui, el de Coraza és un cachondeo perquè com a dona ho tens dificilíssim per entrar, perquè volen meitat i meitat de totes les classes, meitat home i meitat dones, i clar, és que apliquen 8 de cada 10 són dones les que apliquen, llavors és més difícil. Però què passa? Que realment els companys que sí que tinc estan també molt enfadats, perquè realment sí que se n'adonen d'aquesta diferència,
per molt que sigui un privilegi per ells, perquè això ho diem sempre en broma, pero diem, bueno, es que tú como hombre, con tal de que seas un mínimo creíble y tengas un perfil, un mínimo de que lo puedas defender delante de un director de casting, és que treballes, i és que és així, o sigui, els homes no hi ha tants, hi ha molts papers per ells, llavors és molt més accessible realment. I sí que ells són conscients, però clar, com a actors tampoc poden fer gaire cosa. Aquí sí que, parlant amb persones d'escoles de cinema i tal, que sí que en trobo alguns, amb homes, sí que tenen ganes també de fer alguna cosa amb això, però torno a lo d'abans, si els diners es posen a les històries explicades per homes, tenim el mateix problema. O sigui, hi ha una cosa abans, amb el que parlàveu de les pel·lícules de mujeres, Filmin va fer un spot que us ho recomano moltíssim pel Dia de la Dona l'any passat, que deia Coses de xiques. I eren totes les pel·lis de l'any que es diuen que són les pel·lis de Coses de xiques. I clar, en aquella llista estava Creatura, estava Las chicas están bien, estava Barbie, o sigui, pel·lícules que no tenien res a veure, però ni en estil, ni en gènere, ni en temàtica, ni en res. Quina era la cosa? Que era dirigides per dones i protagonitzades per dones. I clar, hi ha una cosa de dir, vale, no es posa diners en aquestes pel·lícules perquè parlen de les dones i no involucra a tota la població. No sé, a mi Fight Club no m'involucra. O a mi el Club de los Poetas Muertos, o sigui, no sé, hi ha una cosa de que hi ha moltes pel·lis d'homes que les dones hem assolit com a nostres perquè entenem que parla de l'ésser humà i que parla de problemes que tenim com a persones humanes i que va molt més enllà del gènere. Però hi ha una cosa de quan ens posem a parlar de les dones en específic que no s'han parlat d'aquestes coses, perquè ja veus tu, Creatura parla de coses que no han parlat, jo almenys no ho havia vist en pel·lícules abans, potser sí que hi havia alguna, però... Llavors hi ha una cosa de realment dir, vale, què estem parlant de coses de dones? No sé, com si a ells... Bueno, això en Barbie va ser també un cachondeo, perquè els meus amics sortien del cinema de veure-la i dice, bueno, me ha gustado, pero tampoco no era para mí. Y yo, bueno, no era para ti. Te quiero decir, claro que era para ti. O sea, precisamente para ti és, saps? Com que... És que si em dius això és per tu. Però hi ha una cosa d'això, de que realment si els diners no es posen en explicar històries per a dones, que és com una xorrada això, dir-ho històries per a dones, perquè no són per a dones, i que repetim lo d'abans, és que les consumidores de cultura són moltes més dones que homes. Llavors, no té sentit que les històries siguin per homes. És que no té sentit. Llavors, bueno, és una cosa de que realment la gent vol canviar, però sense diners no canvies. I també per això passa que hi ha moltes dones creant ara pel·lícules, la Clara Roquet, la Pilar Palomero, totes aquestes dones que estan entrant pisando fuertísimo, que realment tampoc tenen uns pressuposts tan elevats i fan pel·lícules amb pressuposts molt més accessibles, per així dir-ho. La Montse... Bueno. Vols afegir? No, parlo de pressupostos només, que hi ha pressupostos grans tant per homes com per dones. Sí, però que hi ha una cosa de... Clar, ara l'Arantxa Echevarria, que ha fet La Infiltrada amb un pressupost molt més elevat del que sol tenir una dona, ha estat com... O sigui, jo llegia coses i deia, uau, que fort, de sobte una pel·lícula amb els diners que normalment es destinen cap als homes quan ho té una dona, saps? El que passa amb una pel·li com ha passat amb La Infiltrada. No sé, com que hi ha una cosa de que sí que a poc va canviant, però si els diners no arriben a les dones, tampoc es pot fer gran cosa. Es que si hablas de terrorismo da igual que lo haga una mujer o un hombre, el tema interesa a todo el mundo, pero si hablas de la maternidad solamente interesa a las mujeres. Ese es el tema, sí, que los temas de ellos que dicen no son universales. O sea, yo en la universidad, en las clases que daba de mujer y cine, había clases que no había ningún chico, se matriculaba para la clase, eran todos, o a lo mejor uno, y sin embargo las clases, porque era la clase mujer y cine, pero las otras clases, que la mayoría, todos eran, ¿no?, aprender de hombres, directoras y todo, ahí había mujer y hombres, pero entonces no les interesa. Cuando pones mujer, ellos se espantan como si no les, no sé, es que no lo entiendo, ¿no? A ver, hay que hacer un doctorado en psicología, ¿no?, para esto. Sí, es lo que decía yo antes, que no has de posar hombre, porque si pones cine, ya está, ya va todo el mundo. Es universal. Y tendrías que poner cine hombre, ¿no? Si no hay nada que represente a la mujer. Sí. Més preguntes allà, sisplau. Anna.
6? Vale. No, vaig a fer una pregunta jo molt ràpida. Bueno, és un apunt. Una pregunta ja després. Vale, ara te'l passo. No, més que res jo, clar, per lo que em pertoca a mi, que és el departament de so, volia com apuntar que dins del departament de so el 2017 hi havia un 18,75% de dones i el 2018 va passar un 30%, o sigui, ha anat disminuint igualment. I clar, dins del so directe és com que s'ha associat molt a los hombres de la vieja escuela dentro del sonido directo i ara jo, que estic al departament de postproducció, sí que s'ha donat més oportunitat a dones, però des de la meva banda us volia preguntar quants tècniques dones, sobretot a tu, Zoe, i a la Clara i a la gent que li pertoqui més set, com us heu trobat? No sé, per això. Bueno, això... Perdó. Clar, o sigui, per exemple, de tècnics de so com a tal... 47, era... Molt més homes que dones, però en el 47 la jefa de departament és una dona, la Eva Baliño. Però sí que Però no és l'habitual. homes, o sigui, liderat per una dona, però tot homes. I no, és molt Alguna curiós. tècnica de soci, jo recordo ara fa poc, però és cert que són departaments... Jo a la meva última pel·li, la cap de so, és l'Amanda Villavieja, i l'Amanda portava un home i una dona, i també tu suposo que parlaves de tota en general a la pel·lícula, no? Vull dir, per exemple, la directora artística era una dona, l'ajudant de direcció era una dona, la muntadora era una dona, el director de foto no, però no perquè no volguéssim una dona, vull dir, la trucada va ser primer a moltes dones, i que no estaven totes ocupadíssimes, però molt, hi havia moltíssimes dones ocupades, totes les que vam trucar estaven ocupades, de directores de foto. Elèctrics sempre... Elèctrics sí que eren tot homes. Alguna dona. Jo no tenia cap dona. Jo sí he vist alguna. Jo no tenia cap dona. Efectes visuals tampoc són dones, però ja et dic qui més. Música sí que és una dona de la pel·lícula, vull dir que jo penso que tinc un tant per cent bastant més gran de dones a la pel·lícula que d'homes. I en alguns casos, com el diré de foto, que estic encantada amb el que heu fet, vull dir que és fantàstic i boníssim. Però vam intentar moltes dones. Moltes vull dir com a 5, 6, 7 dones, que de les més conegudes potser, però que era una pel·lícula molt grossa, a més una pel·lícula complicada, i totes estaven o en sèries o en pel·lis. Jo és que tinc la referència sobretot a professors. O sigui, perquè jo sempre de directe he rebut a professors boníssims, Jorge Adrados, moltíssima gent. Però de dones sí que ara m'estan dient que és perquè tenen molta feina, que això és guai, però sobretot a postproducció, o sigui, de Foley Artist he tingut dona, de mescla he tingut a la Yasmina Praderas també, que va mesclar Salve Maria, és molt bona. Però sí que és veritat que de directe sí que m'ha sorprès més que tothom m'ha parlat que sempre ha treballat amb tècnics homes. És que la idea aquesta de la paritat en les ajudes públiques neix d'aquí, que els caps d'equips, un d'ells és el de so, siguin dones i els hi dones més punts i així quan aquesta educació hagi evolucionat, després agafaré jo qui vulgui. Però ara donem caps dones, o cap de so, cap de... Caps, sobretot. L'altra cosa, i hi ha molts, per això estan totes ocupades, no? Precisament per això, i que ojalà estiguessin ocupades per la seva valia, no només perquè són dones, no? Bueno, i és això, no? I sobretot es potenciava això, cap de so, cap DOP, no? Foto, art, i ara ja es dona més habitualment, ja es dona perquè sí, perquè ja fa molts anys. Evidentment maquillatge, perruqueria i vestuari, que són dues categories molt feminitzades, perquè tenen com un 80%, aquestes sí que... I muntatge també. Sí, però el muntatge també costa trobar dones muntadores, vull dir, no n'hi ha tantes. Jo, a tall d'anècdota, fa poc estava en una pel·lícula que ha produït l'Alba Sotorra i al contrari, es disculpaven els nois perquè la majoria eren noies, no? I era com, ostres, jo vull contractar algú de segon que serà home, pot ser, si no passa res, no? I realment era una cosa, per mi, tot i que sempre hi ha paritat en molts rodatges, allà era com, home, a mi em va passar amb l'Helena Martín també, a Creatura, era un equip molt femení. I per un moment dius, hola, com mola. Sí, perquè és diferent, és diferent.
És diferent. Allà hi havia una pregunta. Una pregunta allà al fons i després venim aquí, ¿vale? O per eficàcia anem primer aquí i després allà, ¿vale? Jo li volia preguntar a la Clara, sí, jo li volia preguntar a la Clara quines dificultats et vas trobar amb el 47 com a actriu. Jo, així com a actriu, no em vaig trobar amb el paper, no em vaig trobar dificultats molt específiques del paper i del personatge i així, però sí que em vaig adonar que després de parlar amb totes les veïnes de Torrebaró, que dic, joder, pues la pel·li del 47 o el 48, que són el que van fer elles també al barri, hagués molat molt també. Perquè de cop Manolo Vital és la veu visible perquè és el conductor de l'autobús, el capità d'aquest barco, però després te n'adonaves que el barco estava teixit per totes les veïnes que s'ajudaven entre elles perquè havien de baixar els nens a l'escola, ja me los llevo yo, tu dones classes. O sigui, a mi el que em va agradar de la Carmen precisament és aquesta solidaritat i aquest teixit que va fer no solament ensenyant als nens i nenes, sinó ensenyant a les dones que no podien, ja no havien tingut accés a l'educació. I parlant amb la Carmen, no la Carmen Vila, sinó la Carmen que ens va deixar al Terrat per rodar, i parlant amb moltes altres dones, senties històries que deia, ostres, aquí s'ha endut la palma el que ha conduït l'autobús, però hi havia hagut altres segrestos d'autobús fets per dones, no a Torrebaró, sinó a altres llocs de Barcelona, que després també la Carmen mateixa, aquesta senyora, ens va dir, jo quan mi marido no cobrava decidí que me iba a l'empresa i m'asseia fins que no em rebés el director. I la secretària em deia que no, que jo no me muevo d'aquí fins que mi marido no cobre. Vull dir que hi havia unes dones molt valentes que en aquesta pel·lícula, perquè és el segrest de l'autobús com a metàfora d'aquesta lluita col·lectiva, doncs em penso, doncs fem un dia el 48 i medio, no? I que t'ho diu tot el barri, que no hi ha Manolo Vital sense Carme Vila. O sigui, el Manolo com a individu no funcionava sense la Carmen, és que anaven els dos sempre en pack. Sí, però jo sobretot me n'adonava que la xarxa aquesta col·lectiva del barri, com que moltes d'elles estaven o treballant a casa o estava teixida per elles, jo pensava, i aquesta xarxa col·lectiva, aquesta comunitat, continua sent una cosa molt femenina. I si aquesta pel·li parla d'això, quina pena no haver posat una mica més al focus. Adoro el Marcel, però curiosament Marcel i l'Alberto són dos homes, vull dir que m'hagués agradat. Però és que això passa sempre, quan evidentment hi ha homes escrivint guions, les pel·lícules són més masculines. Clar, perquè si hagués estat a guió, jo hagués dit, un moment, però hòstia, mira el que m'he enterat de la Carmen que va fer. I llavors ja tens una seqüència. Clar, però has d'estar a guió. I que va caure, per exemple, la seqüència de les veïnes emputxant l'autobús perquè passés pels carrers de Torrebaró, coses així, o va caure, no es va arribar a rodar les coses de les veïnes trencant les parets dels edificis perquè les rodes del bus poguessin passar. O sigui, hi ha una cosa com de teixit de veïnes i del col·lectiu de veïnes que tampoc s'ha vist al final el muntatge. Hay unos documentales de Elena Lumbreras que recoge toda esta lucha de las mujeres con los hombres, los sindicatos, todo el tejido vecinal de estos años, que es muy importante si se hace esa película desde la perspectiva de que se vean estos documentos que están ahí, ¿no? para como inspiración. Tania está trabajando. Sí, ya me lo han preguntado, sí, muy bien. Sí. Allá, por favor. ¿Se me oye o no? Ahora sí. ¿Sí? Yo quería dar una pizquita un poco positiva. Yo creo que no lo estamos haciendo tan mal y que yo creo que a lo largo de los años, yo que vengo del mundo de los hoteles, ahora hay muchas directoras de hotel. Hace 10 años no había. Hay muchas directoras de hotel. Y estoy en una colla de diablas, aquí de Barcelona, donde las mujeres hacíamos las meriendas y ahora somos las caps de colla. Y que la presidenta de la Federación de Collas de Cataluña es mujer y la de Barcelona, 2 mujeres. Pero yo creo que la pregunta es que, ¿no pensáis que entre nosotras lo que pasa es que siempre hay competencia? Antes habéis dicho que los hombres como que se unían, que se juntaban. Nosotras yo creo que, yo lo he visto en el hotel, lo he visto en la colla, cuando las mujeres están en el poder empiezan a competir entre ellas y ahí fallamos. ¿Qué os parece?
Yo creo que yo no tengo esta sensación para nada. Yo siento que nos quieren, o sea, quieren ponernos a las unas a las otras en el sentido de que sí que esto lo he visto como a veces desde figuras masculinas intentando que las mujeres nos pongamos a competir como si no pudiesen coexistir figuras femeninas compartiendo poder. O sea, esto sí que lo he visto, pero que nazca de entre nosotras, a no ser que sea un caso individual de alguien. A ver, en el cine hecho por hombres clásico dominante de Hollywood y todo, es lo que han hecho. Ellos son el trofeo y las mujeres compiten entre ellas para ganarse el trofeo, que es el hombre, ¿no? Y entonces, esto es lo que yo he visto, que muchas de las directoras que he mencionado rompen con ello y entonces, en vez de el trofeo, pues ¿por qué no compartimos el trofeo? O porque, o sea, en vez de separarnos y de competir entre nosotras, cambiar esas estructuras. Entonces, crear esta complicidad entre nosotras. Los hombres no son ningún trofeo para ganar. No merece la pena pelearse por ellos. No, es que eso son estructuras, hablamos de dominio y sumisión. Es que lo que hay que cambiar, nadie gana nada. Aquí todo, ¿no? Ya está, ¿no? Lo negociamos, la palabra de vamos a negociar. Yo creo que las mujeres sí. No, este tema de la competitivitat jo no crec que existeixi. A més, una altra vegada tornaria al que hem dit abans, que les dones som individus, no? Hi ha homes molt competitius, hi ha dones molt competitives i pensar que perquè som dones som més competitives, jo no estic massa d'acord. Jo, com a mínim, no és el que veig. Tot i que el cinema és un món molt competitiu, però bueno, vull dir que... Un apunt molt petit que per ser jo m'he trobat en casos que gent que ha treballat amb mi, sent home, és jo lo valgo i ja la següent la dirigeix ell, i dones sempre tenim aquest complex de soc una impostora, jo no valgo i a lo millor vales tropocientas veces más, no? Que és una mica el contrari d'això, no? Del que dius tu. No sé si hauríem d'anar tancant. Hi ha temps per alguna pregunta més? Una més? Cristina. A veure, els anys que m'he dedicat a escriure de cinema, coincidint amb molts jocs amb la Conxita, festivals, i que hem vist de tot i hem disfrutat i també hem patit, el que valoro del món que estem parlant és que hi ha dones molt importants en el món de la producció. Aquí tenim a la Montse, però al costat de l'Almodóvar està una Esther, al costat de l'Amenábar tenim a la Belén i ara està l'Alícia. La Lara Carmiña des de Madrid està produint grans pel·lícules i a més està al món de la distribució, com Los Cinco Lobitos, La Maternal i el gran cinema de dones que està sortint ara, que és una aposta que s'està fent, que es nota que està la Lara. Vull dir que amb això sí que estem amb dones que porten i decideixen i que tenen grans pressupostos. Què passa amb el que hem vist en el cinema en tots aquests anys, el cinema de dones? Jo penso de veritat que el problema és que el públic no va veure pel·lícules que dirigeixen dones en general. Sobretot a Espanya, que encara estem anys junts, per exemple, als Estats Units o a França. Doncs, part d'aquest públic que no va veure aquestes pel·lícules som dones. I no parlo amb mi perquè jo sí que vaig al cinema, però és que és veritat. O sigui, crec que es fa un cinema molt convencional per un cantó que no hi ha risc en general, no puc parlar en tothom, i per altra banda que no se sap fer cinema taquiller, que realment la gent vagi a veure-ho. I això no té res a veure amb pressupostos, perquè hem vist pel·lícules com el 47, que la gent l'ha anat a veure i no és que sigui la pel·lícula més pressupost d'aquest any ni molt menys. I si pensem mundialment, quines són les dues pel·lícules, perquè la tercera no la sé dos, més vistes fetes per dones, la primera és Barbie i la segona Wonder Woman. O sigui, són directores però que han fet pel·lícules que la protagonista són dones de prototips molt, que també hi ha una crítica social molt profunda, però que també les dones que més han triomfat és que han fet històries de dones i que han qüestionat algunes coses i que han aconseguit que se les escolti.
Yo creo que Cristina ha traído un elemento muy importante y es la espectadora, la audiencia también. También hay que educar la mirada de los espectadores, porque nosotros también, nuestra mirada también está colonizada. Pero entonces esta mirada que tenemos colonizada nos lleva a preferir películas ya con unas narrativas que ya están muy formadas, muy cosas, y entonces tenemos que aprender a mirar de otra forma también, de otras maneras. Y ese me alegro que hayas mencionado esto. Ara estava pensant també, reflexionant com estem fent aquesta tarda, pensava en Meryl Streep. Per exemple, no? Jo crec que Meryl Streep és un exemple claríssim d'una dona que ha sortit endavant en totes les èpoques, en tota mena de situacions, o sigui, no l'han pogut parar. És tan bona que no l'han parat, no l'han aturat, no? Perquè ella ho explicava al Festival de Cannes, que li donaven un premi honorífic i deia, no?, que quan ella tenia protagonistes, La mujer del teniente francès, no sé, aquelles pel·lícules, no?, que feia en aquelles èpoques, no hi havia més dones protagonistes. Era sempre el Robert De Niro, el no sé què, però ella era la protagonista i continua sent-ho ara també, no? O sigui que realment quan una dona val és que no la poden parar, no l'aturen, no?, per moltes dificultats que li posin, no? I clar, aquí d'alguna forma... Avui estem... Però són exemples concrets, puntuals. O la Isabel Coixet, també. Jo defenso molt la Isabel Coixet perquè ha inaugurat el Festival de Berlín, per exemple, una directora espanyola que ha inaugurat Berlinale, no? I sempre ha fet el seu cinema i igual, imparable, també, no? I hauríem de preguntar amb ella si en aquests moments, tot i ser la Isabel Coixet, que és potser la directora més important que tenim en aquest país, si en aquests moments no té més dificultats de les habituals en aixecar pel·lícules. Doncs em sembla molt greu això. Li hauríem de preguntar, perquè me temo que ens diria que sí. Doncs em sembla molt greu. I que tampoc podem obviar coses com que en el 47, per exemple, o sigui, el pressupost del 47 no és el més gran del món, però està dirigida per Marcel Barrena, un director que ja ha fet altres pel·lícules abans i que al final un actor com l'Eduard Fernández aposta per aquest home, o tu mateixa, que tu pots també escollir quins projectes et fiques, o el Salva, o el David Verdaguer, o totes aquestes cares conegudes que també han ajudat a que la gent vagi al cinema. O sigui, també hi ha una cosa com de fins a quin punt és exclusivament que una pel·lícula sigui molt bona el factor que fa que sigui taquillera. O sigui, hi ha una cosa com de que s'ha de contextualitzar, que és una història que ha estat molt ben explicada i és una pel·li que està molt ben feta, però hi ha molts factors que han fet que la gent... I moltes vegades és sort, també. Clar, no, i de sobte es fa una pel·li boníssima. Depèn del moment en què s'estrena, de les circumstàncies. Clar, però que també hi ha una cosa de... Si no en sabríem i ho faríem sempre... De lo ben promocionada que estigui, del moment... Però també hi ha una cosa de, no sé, per exemple, no em sé l'Eduard Fernández amb quantes directores ha treballat, saps? No gaire, Potser ho mires i dius... Jo diria que en una entrevista va dir que no... Jo no recordo ninguna. Amb la Marcoll, sí. A la Marcoll? Sí, el 3 dies amb la família, sí. 3 dies amb la família, no? Bueno, però molt poques directores, perquè ara mateix no se m'acudeix cap altra. Clar, però per això et dic que hi ha una cosa també dels actors, quan t'arriben al teu mail les propostes, jo no estic en aquest punt, però quan ja tens un cert caché, les propostes que t'arriben al final en qui confies i tot això també involucra molt després com va la pel·lícula. Que és el que primes, no? Primes el guió, la història o el director, en aquest cas. Jo penso, estic absolutament d'acord amb això que dius, però si agafem la comparativa de qui és l'actriu Eduard Fernández, qui és l'actriu Eduard Fernández? Qui és l'actriu que... l'equivalent femení d'ella. De la seva edat? No. Una actriu de la seva edat? No, para nada. Sí, l'Eduard quants anys té ara? 60 anys? A veure, com a bona, sí. Sense cap mena de dubte. Fins i tot no com a oportunitats i com a... Ell un dia, en una entrevista a la SER, deia... Jo no... Bueno, però la Machi quantes pel·lis està fent a l'any? Però la Blanca Portillo... Quantes pel·lis està fent a l'any? No. I perdona, i Eduards n'hi ha uns quants, no és només l'Eduard. No, Javi Gutiérrez, Javi Gutiérrez, hi ha el Luis Tossar,
Clar, sí. i de... La Carmen Machi, dic podríem d'aquesta dir, no? quinta, Però és dic per les d'aquesta històries baix. que s'expliquen, el que dèieu, no? Sí. Per les històries que s'expliquen perquè Sí, és veritat. tenen Tipus una altra predisposició en la pressió estètica, és així. Si marco, jo vull marca, si vull veure la marca, o sigui, una mujer con barriga i calva, i que me cuente la història de Marco, no? No, però, per exemple, no hi és això. Amb això de que deies de la Meryl Streep, la Lena Dunham va fer com un, no sé quin any es va inventar Girls, va fer un canvi radical a la manera de veure cine, bueno, cine no, perquè era una sèrie, no? Però que va canviar la percepció que teníem de les sèries, no? De protagonista, gordíssima, guarríssima, pobríssima, i tot eren dones, i allà tothom ho mirava perquè era una cosa extremadament innovadora. M'expliquen coses pròximes a mi, o pròximes a tothom, no? Que jo puc ser així, no? Jo no haig de ser la dona extremadament vella, no, jo puc ser aquesta persona, no? I per mi va ser com... I a més, autora, guionista, actriu, no? Potser ara tenim també esperança en les actrius que estan entrant en la producció. Emma Stone, per exemple, l'altre dia Kieran Culkin ho explicava, que ella havia apostat per ell, perquè no era el protagonista de Real Pain, i va ser la Emma Stone la que va dir no, ho pot fer ell, no? Potser està canviant, no?, una mica la història, la Kristen Stewart, la Scarlett Johansson, ara debuten com a directores, no? Potser aquí també tenim una esperança. Clar, i expliques històries diferents, no? Aquestes històries que diu ella, que no són... Has dit, no?, que hi havia moltes històries que ja les hem vist 1000 vegades. No, cinema convencional, no, explica una altra cosa, no?, que pugui arribar a tothom, no?, a tothom com a individu particular, no? Que trigo molt, arribar a casa meva. Sí, però... O veient el pòster, veus el pòster i ja saps de què va. A mi em passa. I el tràiler no és una mini-movie. Però, per exemple, jo amb això que parlàvem abans, l'Eduard Fernández o el Javi Gutiérrez, jo que hagi vist, no hi ha pel·lis que ells facin sobre ser baixets. I mesuren els dos, els dos són superbaixets. I perquè jo com a dona he de fer una pel·lícula sobre ser alta? És que aquest és el tema. I ja ni parlo des del privilegi que sóc blanca, però és que si sóc una actriu negra no puc fer una pel·li que no parli de racisme. És que aquest és el tema. O si sóc una actriu gorda m'han de fer bullying i ningú vol sortir amb mi a l'Insti. És que és com una cosa de dir... Els homes poden ser gordos i medir 1,60 m. I clar, i parlen les pel·lis de coses que no tenen res a veure, perquè una persona gorda de 1,60 m tiene mucha más historia que ser gordo i medir 1,60 m. Però a les dones, de sobte, és com, és gorda, ha d'explicar la història del bullying, de no sé què. És com, hòstia, no sé, amb els homes no es fa això. I a les dones semblem que només podem explicar el que el nostre físic explica. A mi això, jo no sóc tan alta, però a mi a càstings m'han dit, no us ho juro, a mi a càstings m'han dit, no, és que tu no pots, és que tu per hacer de interés romántico, y digo, ¿qué pasa con interés romántico? No, es que eres más alta que el hombre. Y yo, pues él será más bajito que yo, digo, o sea, no sé, però és que claro... Molt bé, Zoe. Em sembla superindignant. El mereixes un aplaudiment. Perquè ens hem d'amoldar nosaltres a la idea que té un home de com ha de ser una dona, no sé, és molt indignant. Les nostres històries parlen de coses molt més riques que el nostre físic, no sé. Tenim esperança. Sí, molt. Totalment. Jo no escric les pel·lis. Sí, molt positiu. Els nois no han dit res per això, els senyors que hi ha aquí avui no volen intervenir, no? El Humphrey Bogart no el posaven sempre en primer pla, perquè era molt baixet, no? Era baixet. Alguna pregunta més per tancar, no? Hauríem d'anar pensant en tancar o... Qui s'anima a preguntar? Un càsting com aquest no el tindreu fàcilment, perquè estan molt ocupades totes també, Allà... Fondo pista. Vale. Sí. Fondo pista. Espera que t'apropem al micro. Al fons de tot. ¿Arriba el RF? Sí. Gracias. Primero que nada, gracias por toda la conversación y quería hacer una consulta
porque dijeron que lo más importante era que teníamos que ocupar los espacios de poder. A mí quiero ser directora y estoy en eso hace bastantes años, pero tengo como un problema. Por un lado, pienso que la forma quizás más rápida de llegar a tener un lugar de poder es haciendo un guión como el que decían, como Barbie o algo así, que se vea mucho. Y luego cuando ya esté ahí voy a poder hacer la película que quiero. Pero si la película que quiero, siendo migrante, es de una protagonista que tenga 60 años y que la película abre sobre la maternidad o cualquier otro tema que no tenga que ver con eso, ¿qué camino sigo? Yo creo que lo que tienes que hacer es Lo que hacer a lo ti que te te gusta. sale del corazón Sí. A lo que a ti te y lo que te gusta. gusta. Sí, Y sí, no, sí. no Sí, plantearte, quiero decir que tampoco, a ver, plantearse hacer algo para que tenga éxito es que no tiene por qué salir. Tú lo importante es que cuentes lo que te gusta, lo que habla de ti, lo que te interesa contar. Y ahí sí que puede ser que tenga repercusión. Fíjate cuántas películas ha habido de primeras películas de directoras que han sido películas de presupuestos pequeñísimos, pero que en cambio han tenido una repercusión tremenda a nivel de festivales y que luego han terminado ganando premios y teniendo mucho éxito. No sé, antes hablábamos de Carla Simón, Estiu 1993, es una película pequeñita. Y si llegas Pilar a hacer, Palomero también con las niñas. Si llegas a hacer esta película que teóricamente no querrías hacer, te quedará en tu filmografía, o sea que mejor que no la hagas. Exactamente. Sí, porque luego salir de ahí cuesta, ¿eh? También. Sí. Clar, Carla Simón podria ser la nostra Lamine Yamal, també, no? Hauríem també de copiar una miqueta els del futbol, no? Aquesta autoestima que tenen els futbolistes i els que... Sí, l'Alexia Botella. Doncs això també hauria, o les futbolistes, hauríem de fer-ho també els del cinema, no? Una mica pujar l'autoestima, també, no? Crec que també... Vale, una película de las mujeres del Barça, las futbolistas de la Alexia, una película de la Alexia, sí. Creo que estaban haciendo, seguro que lo hace un hombre, no te preocupes. Bueno, una frase cada una com a resum, una mica, va. Sí, home. No, ja hem parlat molt. Una frase... Bueno, jo ser la primera. Veient la Zoe tenim esperança. Sí, això, basta, ja està. I jo diré que... Ja està. Esperança en poder compartir espais així, perquè veiem que els problemes que tenim individuals no són individuals, no són col·lectius. Endavant. Jo no sé què dir, moltes gràcies i aneu al cinema. I no sé, que a poc més dones en llocs de poder, que això es canvia, és que és el necessari per fer pel·lícules diferents, de veritat. Jo sí que vull dir una cosa per acabar, que tant de bo trenquem sostres, però trenquem tòpics també. I quan diguin dona havies de ser, que sigui perquè ha fet una gran pel·lícula, Que bo. o quan diguin darrere, com era la frase, darrere un gran home sempre hi ha una gran dona, canviem això. Darrere una gran dona sempre hi ha un gran home. Davant d'una gran dona hi ha un home que molesta. Clar. Marxa. I allò que ens deien les mares, com a mínim a mi m'ho deien, sent dona t'has d'esforçar, t'hauràs d'esforçar el doble per demostrar el que val. Doncs que ara ells s'hagin d'esforçar el doble també per demostrar el que valen. I un premi femení, no? Ja tenim Gaudí, tenim Goya, tenim... no? Busquem-lo, no? Sí, estaria bé. Molt bona Seria idea. guai, no sé, una pintora... I a més, com som dones... d'Andalusia, sí. Bueno, som dones i tenim una manera de fer diferent i conciliem, doncs fem-ho junts, no? Què us sembla? Fem-ho junts, no? Molt bé. Fem-ho junts, però fem-ho. Gràcies. Zoe Bonafonte, Montse Triola, Maria Camivela, Clara Segura, Judit Colell, moltíssimes gràcies per ser com sou i per fer el que feu. Gràcies. Gràcies a tu per moderar. gràcies. Gràcies a tu.